Hola, nins i nines! Sí, provant. Sí, funciona, sí que funciona, no? Hola a tots! Nins i nines, benvinguts en el Parc de Tecnologies Ambientals. Com esteu? Us ho esteu passant bé? Funciona, val d'acord, funciona. Una de formatge, 3 de patates. Ara que sou aquí dins, puc fer-vos una pregunta? Què vos estimeu més? A la classe o venir aquí de visita? Contesteu. Què vos estimeu més? Classe o venir aquí de visita? No vos sent? Més fort, per favor, perquè no vos sent? Val, però no crideu tant, perquè també hi són els professors. Si esteu veient aquest vídeo és perquè vos importa el nostre món. I és aquí on entreu en acció, perquè només amb la vostra ajuda, vostra, de les vostres famílies i dels vostres amics, podrem garantir que els recursos naturals que tenim puguin perdurar durant anys i anys i anys per futures generacions. Perquè només així podrem salvar el món! Val, no hi havia vent. I el premi Tirma per la millor escola que recicla és per... la vostra! Només si poseu en pràctica les 4 R's. Segur que ho fareu. Jo ja he acabat aquí, la meva explicació. Així que adeu i fins una altra! Que no, que és broma! De fet, ha arribat el millor moment, el de les presentacions. Segur que hi ha algun Biel? Aina? Jordi? El meu nom és Verda. I dic Verda amb 4 R's perquè el meu nom conté les R's de reduir, reutilitzar, reciclar, recuperar... No? No vos sonen les 4 R's? Tranquils. D'això va precisament l'economia circular, fent un bon ús de residus perquè tornin a ser útils i mantinguin el seu valor en tot moment. D'això i moltes coses més xerrarem aquí avui. De com, fent petits gestos, podem millorar i cuidar el nostre entorn. Començam amb la primera R, que és reduir. I ja sabeu, no vol dir que jo m'hagi de fer petita com aquesta mosca. Mosca! No és que no m'agradin les mosques, és que si tenc una mosca aquí davant, no vos puc fer cas. Quan aneu al supermercat, intenteu evitar comprar la fruita que ve envasada en plàstics. Plàstic, no. Sense plàstic, bien! Plàstic, no. Sense plàstic, bien! Jo, per exemple, sempre vaig amb aquesta bossa. És una senaia. A més, les senaies queden bé amb qualsevol look que duguis. I si no, també podeu triar altres opcions, com aquestes bosses, perquè, a més, poden servir per... Sabíeu que en el Pacífic hi ha una illa de plàstics que és molt més gran que Espanya? I que França? I que Alemanya? Per això és tan important que intentem reduir al màxim l'utilització del plàstic. També, una altra manera de reduir. M'he cansat de dibuixar i dic, no vull pintar més. Podem pensar, i sabem, que tenim una altra cara per darrere, per fer un altre dibuix, I és que el paper, per exemple, no és per menjar. Quin noi! Per cert, una altra manera també de reduir el consum de l'aigua. Quan mos estan rentant les dents, a vegades no hi pensam, normalment no hi pensam i tenim l'aixeta oberta. I mentre mos rentant les dents, anem gastant litres i litres i litres i litres d'aigua. Molt més fàcil seria tancar l'aixeta, acabar i glopejar amb un tassó d'aigua. Molt millor. Un segon, m'estan cridant. Ah, mirau, ets la família Reciclam, justament. Ai, hola! Hola, família, com esteu? Sí, un moment, és que me pilleu ara mateix amb una escola que després vos ho presentaré. Però
Sí, després xerram. Adeu! Adeu, adeu. Quan he acabat d'utilitzar un aparell electrònic, què faig? L'atur. Si me'n vaig d'una habitació, què faig? Apagues llum. Fàcil, no? Vos pensàveu que ja havia acabat tot això? No! Clar que no! Benvinguts a la meva habitació preferida del Parc de Tecnologies Ambientals. Se nota, no? Quan vosaltres la visiteu, podreu estar aquí també. Ja la veureu, no us preocupeu. Aquí vos explicaré la segona de les 4 R's. Reutilitzar. Quines coses podem fer per reutilitzar? Ei, tu què opines de l'economia circular? I d'allòs. Totes aquestes juguetes han estat creades i construïdes amb objectes reutilitzats. Se poden fer tantes coses. Hi ha instruments musicals, hi ha màscares, hi ha titelles, hi ha fins i tot jocs de punteria. Quan vengueu podreu jugar amb ells. Mi flamenco preferido. Hassa! I sabeu quina cosa més podeu fer per reutilitzar les vostres juguetes? Vosaltres les compreu i després vos cansau de jugar amb elles o ja no les voleu. I d'aquestes mateixes juguetes, si els cuideu, les podeu donar a una altra família, a uns altres nins que no tinguin juguetes i així ells li donaran un segon ús. Uau, quin platot! Sabeu què fan amb els aliments que nosaltres tiram? És a dir, amb un plat de pasta, per exemple, que no mos acabam, i doncs se crea un nutrient que se diu compost. Per què serveix el compost? I precisament per donar aliment a totes les terres conreades perquè així surtin altres aliments i poden altres continuar menjant. Oh, que bo! I anem ara amb la tercera R. Reciclar. Aquesta vos sona, no? Veus quin arc de Sant Martí que tenc aquí darrere? Preciosa, que sí. Per mi més preciosa és encara que tothom tiri els residus al seu color. En el contenedor groc heu de tirar els envasos lleugers de plàstic, envasos d'alumini, llaunes, brics, bosses... En el contenedor de color verd heu de tirar els pots i les botelles de vidre. Això és un cartró! I en el contenedor blau heu de tirar paper i cartró. I en el contenedor marró tirarem restes de verdura, de fruita, restes de menjar i aquesta poma. Cansats? Jo també, un moment necessito recuperar. Recuperar justament és amb la quarta R que acabarem ara. I és que tot el que no hem pogut fer en les 3 R's anteriors ho farem amb aquesta. Un altre lloc que m'encanta és el tren del Parc de Tecnologies Ambientals. Vosaltres també hi pujareu. Sabíeu una dada curiosa? Aquest tren se mou a propulsió amb els vostres pets. Aquí ho aprofitam tot. Quan més pets vos tireu, més ràpid anirà aquest tren. Que no, que és broma. Aquest tren se mou gràcies a l'energia que produïm aquí a Tirma. Els pets. Què fem amb allò que ja no podem utilitzar? Ho tiram a rebuig. Després ve el camió, ho agafa dels contenedors i s'endú aquí, a la planta de valorització energètica. Per què? Per fer electricitat. Sabíeu que amb una bossa de rebuig poden tenir encesa una bombeta durant 8 hores? I fins aquí la nostra visita. Però bé, com vos he dit en el principi, no fa falta ser un geni per entendre que el nostre món no està passant per un dels millors moments. Però tampoc no és massa tard. Junts, amb petits gestos i petites accions, podem fer que aquest món se converteixi en un lloc un poc més agradable. I per això he vengut acompanyada de la família Reciclen. Toni,
Marina, estic tan contenta de l'educació que li esteu donant als vostres fills. Marga, necessita ajuda? Què ha de necessitar? Ho té tot controlat. Have 3. Economia circular. Sí. A la seva pàgina web i a les seves xarxes socials trobareu un munt d'informació de com lluiten contra el canvi climàtic, quines són les energies renovables i, el més important, com fer un ús responsable dels recursos naturals que tenim en aquesta estimada illa. Ja sabeu, junts podem fer que aquest món sigui un lloc millor. Adeu, fins una altra i que tingueu una bona visita. La primera R, que és reduir. Plàstic, no. Sense plàstic, bien! Plàstic, no. Sense plàstic, bien! Segona de les 4 R's, reutilitzar. Hassa! I anem ara amb la tercera R, reciclar. Recuperar justament és amb la quarta R que acabarem ara. Amb una bossa de rebuig poden tenir encesa una bombeta durant 8 hores